moltes gràcies, bon dia a tothom. A mi em sap greu perquè no puc quedar tot el matí i aleshores sí que m'heu allò encaixat una mica ràpid per poder, perquè tinc un altre compromís. Em vau demanar que expliquessin una mica quin paper estàvem jugant des de la plataforma d'Auditoria Ciutadana del Deute, membre d'aquesta plataforma, en auditar projectes de grans infraestructures com el canal Segarra-Garrigues, que és el que centraré, no? Quan la Núria ens va contactar li vam dir no tenim ni idea, no hem començat l'auditoria encara, no? Però bueno, vam trobar interessant poder compartir les informacions que teníem per veure com és d'important sumar esforços des dels àmbits on esteu treballant temes com el corredor mediterrani, com aquestes grans infraestructures, des d'un punt de vista o ambiental o de mercantilització de béns comuns, i la gent que estem treballant els aspectes financers, els aspectes d'acumulació de deutes il·legítims, perquè realment és un mateix procés, no? Des de la plataforma Auditoria Ciutadana del Deute, ja fa 2 anys ens vam posar al cap la idea de començar a fer auditories ciutadanes. Auditories ciutadanes és mirar des de la ciutadania com s'estan acumulant els deutes, especialment públics, arreu de l'estat espanyol, però també arreu d'Europa. Existeixen plataformes d'auditoria a França, a Bèlgica, a Itàlia, al Regne Unit, a Grècia, a Portugal, a Irlanda, i estem una mica coordinats també, no? L'objectiu no és només guanyar arguments i guanyar legitimitat a nivell públic per no pagar els deutes il·legítims. Nosaltres entenem que hi ha deutes que acumulen els estats en nom dels pobles i que no són deutes que nosaltres hauríem d'assumir, que no s'haurien de pagar, i creiem que l'auditoria és una eina per poder evidenciar aquesta realitat dels deutes il·legítims i poder caminar cap a aquest no pagament, cap a aquest impagament del deute. Però també i sobretot llancem el procés d'auditoria per una necessitat de guanyar transparència, la transparència que no ens donen les administracions públiques, l'exigim i l'aconseguim nosaltres d'alguna manera, i per entendre com hem arribat a aquesta situació, en el nostre cas, de crisi financera i de crisi del deute. Crec que és molt important que des dels moviments socials, bueno, creiem que és molt important que des dels moviments socials entenguem com funciona aquest sistema a l'hora de poder proposar alternatives. No podem proposar alternatives sobre com governar Barcelona, sobre com gestionar les finances públiques a nivell català, sobre com abordar la qüestió de les grans infraestructures sense entendre com funcionen aquests processos en l'actualitat i sense entendre com es financien aquests processos. I els temes financers sempre se'ns escapen i diem no, i esto es muy complicado, però si volem proposar alternatives necessitem comprendre com hem arribat fins a aquesta situació, no? Òbviament, en el cas de l'estat espanyol, les grans infraestructures tenen un pes molt important a l'hora d'explicar l'increment del deute públic, no? Línies de tren d'alta velocitat, aeroports sense cap mena de sentit, etcètera, etcètera. Això és una constant a tots els països, no és una cosa exclusiva de la locura constructiva de l'estat espanyol. És una cosa que passa arreu. Els projectes de grans infraestructures es realitzen en base a deute, endeutament, aquí, al Congo, al sud-est asiàtic i Amèrica Llatina. I el deute acumulat a causa de grans infraestructures inútils, de grans infraestructures al servei del mercat, de grans infraestructures al servei de les empreses que privatitzen els béns comuns, és una constant a tot arreu, des del complex de preses d'Inga a la República Democràtica del Congo, perdoneu, estic una mica constipada, i té tossí, fins a, bueno, hi ha moltíssims exemples, direm, de grans infraestructures, no m'estendré, arreu del món, que s'han construït en base a endeutament. És molt important que ens fixem en com funcionen les institucions que fins ara eren les protagonistes de finançar, de donar crèdit per a aquestes grans infraestructures, com el Banc Mundial en els països del sud global o com el Banc Europeu d'Inversions arreu d'Europa, no?
Però cada vegada ens trobem més en grans infraestructures finançades a través de crèdit o de mecanismes financers amb els mercats financers i amb els bancs privats. Feta aquesta introducció i entro ja directament al tema, nosaltres fa un any aproximadament vam començar a fer un estudi que es diu Independents d'aquí, dins del marc d'aquest procés, aquest debat sobre el procés sobiranista a Catalunya, enteníem que faltava un element molt important, que era el tema del deute. I des de la plataforma Auditoria Ciutadana vam veure que no hi havia massa informació sobre el deute de la Generalitat, el deute que estava acumulant la Generalitat de Catalunya. I vam començar a mirar, primer dades públiques, després vam tenir la sort de tenir un filtratge, gràcies a la CUP, del deute banc per banc de la Generalitat el 31 de gener de 2014, i hem pogut tenir una imatge molt certera, diguem, de a qui devem i per què devem aquest deute. L'informe el podeu trobar, aquella pausa publicitària, a la pàgina web independentsdaquí.cat. Castor. Bueno, el castor és otro, perquè és deuda de l'Estat, però... En el cas del deute de la Generalitat, pensàvem trobar informació sobre el deute acumulat per diferents infraestructures com la línia 9 del metro o el canal Segarra-Garrigues. La nostra sorpresa va ser que el deute del Segarra-Garrigues, o el deute explícitament vinculat amb el canal Segarra-Garrigues, que ara us explicaré una mica, que és, bueno, jo no molt, però era només de 155 milions d'euros. 155 milions d'euros no és molt per un canal que té un pressupost en nivell català de més de 1.000 milions d'euros, vam pensar. ¿Com puede ser esto? I vam començar a mirar. No hem anat molt profundament, però ara us explicaré una mica el que hem trobat, no? Faig una mica de context. L'any 2002 s'anuncia la intenció d'adjudicar el canal Segarra-Garrigues, que és un canal... aquesta és la infografia de Mediacat. Em sembla molt il·lustrativa de com és el procés. És un canal... és un dels projectes més grans a nivell d'infraestructures del govern català, juntament amb el govern espanyol. Té una part finançada pel govern espanyol, una part a executar pel govern de la Generalitat. És un canal per convertir tota una zona en regadiu, després la gent de Ecologistes us pot explicar més el concepte, però sobretot l'important és que per l'execució, diguem, de la part catalana, de la part que havia de construir la Generalitat en territori català, el pressupost era d'uns 1.000 milions, 1.102 milions d'euros, i es construeix una empresa privada que es diu Aigües del Segarra-Garrigues, i se li dona, diguem, la licitació per la construcció, el finançament i l'explotació del canal Segarra-Garrigues. El mètode és conegut, i es fa amb les autopistes, per exemple, és l'empresa privada aconsegueix el finançament per poder fer la construcció, però després té 50, 100, 150 anys d'explotació d'aquest negoci, que en aquest cas és vendre aigua als pagesos pel regadiu, no? El tema és bastant complex, però la qüestió fonamental aquí, en la qüestió del deute, és que Aigües Segarra-Garrigues, per poder construir tot això, demana un crèdit. Demana un crèdit sindicat. Un crèdit sindicat vol dir un crèdit de diferents bancs. Jo les dades que hem trobat fins ara és que és un crèdit d'uns 900 milions d'euros, de moment, i és un crèdit privat, un crèdit de bancs privats a una empresa privada. Quin és el truco? Per què no surt aquest deute en els comptes del deute de la Generalitat? És un deute avalat per la Generalitat de Catalunya. És a dir, en el moment, i aquí és on hi ha la similitud amb el cas Castor, en el moment en què Aigües Segarra-Garrigues no té negoci o no pot retornar aquest deute, és el govern públic, en aquest cas el govern de la Generalitat, qui ha d'assumir aquest deute. Des de l'any passat han començat a sorgir diferents informacions
que òbviament mostren el que era una evidència des del principi, i és que aquest projecte no és viable perquè no parteix de la demanda dels propis pagesos. A més de no ser viable, s'ha multiplicat el seu cost. Ara ja no parlen de 1.000 milions, sinó que parlen de gairebé 2.000 milions d'euros. No se sap qui pagarà aquest sobrecost. La Generalitat de Catalunya nega el sobrecost, tot i que existeixen informes filtrats novament d'aquest sobrecost. La part espanyola, que gairebé no es diu, també l'estem pagant entre tots, perquè dels 400 milions, 200 milions és un préstec a l'estat espanyol per construir això que estem pagant en forma de deute públic. El consorci de bancs que han prestat tant a l'estat espanyol com a Aigües Segarra-Garrigues està liderat per un banc molt conegut, que és Bankia, que a més és un banc rescatat, per tant un banc que hauria de ser nostre. Com que em queden un minut, crec que l'important és veure aquí com fan servir aquests mecanismes dels mercats financers per amagar un projecte sota la lògica del mercat, sota la lògica de no, això és viable, es financia sense risc de l'administració pública, el mercat proveirà els pagesos en aquest cas, quan en realitat sempre és l'Estat qui assumeix el risc, són per tant tots i totes les que acabarem pagant. La volta de torca és que l'últim informe que també s'ha hagut de filtrar, és a dir, totes les informacions són a través d'informacions aconseguides per documents filtrats, és algo que ja venien denunciant diferents plataformes des de l'inici, i és que com que el negoci no és viable, el negoci de vendre aigua als regants no és viable, utilitzaran aquesta infraestructura per un trasbassament d'aigua de l'Ebre cap a la zona de Barcelona. No? És a dir, des del principi és un projecte encobert del trasbassament de l'Ebre cap a la zona metropolitana. Jo ho deixo aquí, simplement dir que nosaltres només hem rescat la superfície, o ni la superfície, o sigui, tot això, aquesta informació l'hem acumulat amb dades que ha tret el Sentit Crític, que és un mitjà independent, o el Mediacar, que també fa informacions independents, algun diari mainstream com El País o el diario.es també ha tret alguna informació, però que al fons de la informació, el tema dels sobrecostos, quins bancs exactament estan implicats, quines són les condicions de l'aval, això no ho sabem. I que per tant el procés d'auditoria ciutadana és absolutament necessari amb aquest tipus d'infraestructures per treure tota aquesta merda, perdó, que hi ha darrere d'aquestes grans infraestructures. I deixo aquí. Moltíssimes gràcies.